Doncs som Camper Diem, una cooperativa que ens dediquem a fer camperitzacions de furgonetes, i nosaltres el que fem bàsicament és transformar o adaptar una furgoneta a un vehicle vivenda, amb la possibilitat que tinguis el llit, les primeres necessitats les puguis cobrir dins de la furgoneta i a part que et doni versatilitat a l'hora de viatjar. Ara estem treballant en projectes d'eficiència energètica, sobretot en els vehicles, i d'emissions baixes, que és el que també va una miqueta lligat amb el concepte camper. Teníem en ment un projecte de gran cost, perquè la nostra empresa del ser tan humil doncs no podíem arribar. I gràcies als singulars vam poder desenvolupar el projecte i en paral·lel crear llocs de treball també, que això per nosaltres va ser bastant interessant. Doncs en aquest projecte singulars hem presentat en exclusiu a Fira del Caravaning un vehicle eco. Què vol dir un vehicle eco? Doncs amb una eficiència energètica bastant potent i amb una baixa emissió de contaminants. Amb això hem integrat en el motor d'explosió dièsel un GLP, que el que fa és barrejar els dos combustibles en l'autonomia del vehicle, i a part també hem instal·lat dues plaques de 730 watts per donar-li aquesta eficiència també energètica a la vivenda i per tal de tindre la màxima eficiència amb el menys contaminant possible i el desgast menor possible també. A part de premiar molt l'eficiència del vehicle i les baixes emissions, també cuidem bastant el que és l'interior. Jo crec que fem un mobiliari molt calorós, molt com de casa, diria jo, que això ens diferencia una miqueta de la resta, que és més producció en fàbrica, més fred, i aquí donem un aspecte més acollidor, més com de casa. Els integrants que som a la cooperativa, tots venim de la típica empresa lineal, que hi ha un director general i així successivament fins a arribar al treballador. Nosaltres, en concret a mi, m'aporta molt el tema cooperatiu, doncs, el fer-se propi a l'empresa, entre tots els integrants, el tindre un sacrifici per l'empresa i tindre diferents punts de vista, sense tindre cap mena de jerarquia a l'hora de treballar. I això t'aporta visions diferents i evolució. Per mi és una evolució a l'hora de la feina.